dia a tothom, senyora alcaldessa, regidors, senyoretes, també senyors, perquè també n'hem vist per aquí, ens alegra molt poder compartir amb ells també aquest matí, que de ben segur serà molt entranyable. Ha estat preciós veure-us arribar. Sou un centenar de dones que us heu saludat, abraçat, que segurament moltes feia molt de temps que no us vèieu i us heu emocionat molt. Segurament heu pensat en moltes, que malauradament ja no poden ser amb nosaltres, que ens han marxat, i en moltes persones que són a la residència i no poden ser aquí. Persones que avui hem compartit el que serà aquest record de la vida a la fàbrica, d'un espai que va representar per vosaltres una feina molt dura, estic segura, però alhora també va ser un lloc de convivència, com moltes de vosaltres us vau poder conèixer, potser si no, no us hauríeu conegut mai, no? I d'altra banda va ser també un lloc d'oportunitat. Vosaltres teniu molt de mèrit perquè vau assentar les bases de l'emancipació de les dones. Vosaltres vau representar una lluita activa, a vegades silenciosa també, que va fer que nosaltres ara avui podem començar a parlar d'igualtat. Malauradament encara hem de celebrar el Dia de les Dones, però segur que arribarà el dia, gràcies a la vostra feina, que no l'haurem de celebrar, almenys no amb aquest motiu. No sé si us ha passat com a mi, jo m'he emocionat quan he sentit la sirena de la fàbrica. Us ha passat? Us heu emocionat quan heu sentit la sirena de la fàbrica? Segur que sí, i heu recordat, ai, que no riu, porto la Carmanyola, sí o no? Per mi aquesta sirena és molt entranyable, perquè era l'hora que els meus pares es creuaven. Era l'hora de la matinada que el meu pare venia del torn de nit de treballar i ma mare marxava del torn de matinada. Es feien un petó a mig camí i sempre estàvem acompanyats, si no l'un de l'altre. Eren aquells temps en què si els homes feien el llit o preparaven el dinar a les dones, que era el cas del meu pare, no em podia presumir, no em podia dir-ho perquè quedava molt malament, no estava de moda en aquell temps. Doncs benvingudes a totes, gràcies per ser aquí en aquest homenatge a les dones treballadores del textil, dones que heu treballat aquí a Can Castellfont, al Vapor, al Tim, potser al Tonell, fent el Fonga, segur que me'n deixo, segur. Dones que sou de Taradell, però moltes que sí, segur que també heu vingut de Santa Eugènia, de Seva i d'altres municipis del voltant, perquè hi havia un autobús que venia cada dia, jo ho recordo, per portar les treballadores del tèxtil. Espero que avui us ho passeu molt bé, que gaudiu d'aquesta matinal, on segurament recordareu un munt de coses i de veritat que espero de veritat que en gaudiu molt. La primera persona que us parlarà és la regidora d'Igualtat. És una regidora molt jove, la tenim aquí a la primera fila segura, i és la Núria Grau, i us demano un fort aplaudiment per a ella. Gràcies. Bé, moltes gràcies per ser avui aquí. Aquest acte d'homenatge és l'inici d'un projecte que es fa des de la regidoria d'Igualtat que comença avui, que està previst que duri fins al 8 de març de l'any vinent, on la intenció és crear una exposició on el paper de la dona imprescindible en les fàbriques tèxtils de Taradell quedi reflectit. El que es vol des de l'Ajuntament, juntament amb l'associació Som Dones, és donar un reconeixement i un homenatge a totes les dones que han passat a les fàbriques tèxtils de Taradell, tant fa de quina població vinguessin. I van ajudar no només a situar Taradell en el mapa de Catalunya, sinó també a obrir les portes de moltes dones del poble i de les viles veïnes a entrar en el món del treball extern, que fins aquell moment era complicat o fins i tot mal vist. Sabem que no va ser una tasca fàcil. La discriminació per raó de gènere, la bretxa salarial, la violència que hi havia dintre del treball, entre altres, van fer que la vida d'aquestes dones pogués arribar a ser complicada. Aquests dies, parlant amb unes quantes d'elles, que avui són aquí, em deien que no tot el que es va viure dintre d'aquelles parets era dolent, que havien arribat a fer amistats, que alguns cops treien de situacions viscudes, però que aquells anys a moltes d'elles les havia deixat molta empremta, per bo i per dolent. És per això que com a Ajuntament creiem que hi havia l'obligació i el deure moral de fer-vos un reconeixement i un homenatge a totes vosaltres. No només per situacions viscudes d'autèntica crueltat, sinó pel fet que les generacions més joves vivim en una societat molt més igualitària gràcies a vosaltres. Jo mateixa soc neta d'una treballadora de la fàbrica del Vapor i els valors que m'ha ensenyat de respecte a les altres i de lluitar per un futur millor per a mi i per a la meva generació han de ser dos dels pilars més importants de la meva vida. És per aquesta raó que avui som aquí, per fer-vos un reconeixement a totes vosaltres, per donar-vos les gràcies a tot el que vau fer i per obrir el camí que les generacions següents hem continuat treballant per una vida sense discriminació, sense sostre de vidre,
sense bretxa salarial i sobretot sense violència envers de les dones. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Núria. Quin dia és avui, dones? Avui és dissabte, oi? El dissabte es treballava a la fàbrica, ho recordeu? I què passava el dissabte? Els fills, molts fills, us venien a buscar quan acabava el torn, ho recordeu? I sortiu, almenys al vapor, amb una cistelleta, amb macarrons, oli, ho recordeu això? Perquè venien de temps molt difícils, que sí? És bo fer memòria històrica, és bo recordar què ens va portar a cada cosa, a cada decisió de la nostra vida. El que deia la Regina eren uns temps en què per les dones no era tan fàcil decidir anar-se a treballar a la fàbrica, no? Què va motivar aquesta empenta i què va suposar per a les vostres famílies, per als pobles on viviu i per tot plegat? Jo penso que hem de rebre molt fort aplaudiment una persona que ens posarà en context de tot el que va passar en l'època de les fàbriques tèxtils a Taradell i a molts altres llocs, segurament de Catalunya. M'agradaria que rebéssiu com es mereix també a l'Assumpta Montellà, que és historiadora i escriptora. Bé, bon matí. Anem a l'esquerra, em baixo els micros. Doncs em fa molta il·lusió poder estar aquí un altre cop amb vosaltres. Vaig estar aquí a Taradell fa ja... Sí? Vaig estar aquí a Taradell fa ja uns mesos pel tema de la memòria històrica sobre els submaríssims i això demostra que sou una vila en la qual treballeu molt bé la memòria històrica perquè realment això és molt important perquè ja ho sabeu, que perd els orígens canvi d'identitat. I aquí aquesta identitat de Taradell avui ve marcada per aquestes fàbriques amb el qual avui us permet fer aquesta trobada de dones que us heu trobat. Va fer molta gràcia veure dones que què fas? Com estàs? I em miràveu i vos havia de baixar la mascareta. Soc jo? Ah, sí, ets tu! I us anàveu abraçant i us anàveu retrobant, no? Bé, doncs continuem. En el meu cas, la xerrada, els 20 minuts que jo us vull explicar una miqueta de què anava el tema de les colònies tèxtils, amb un altre riu, que pel sol fet de ser un riu ja s'emmiralla molt amb el vostre. En el meu cas, el servei dels calés està basat bàsicament en les colònies que hi havia en l'Alt Llobregat, sobretot en l'Alt Llobregat. Recordo que quan em va fer l'encàrrec, que a mi em va fer una certa basada d'acceptar-ho primer, perquè jo soc una persona que he treballat molt més la Segona República, la Guerra Civil, la Segona Guerra Mundial, i treballar a la Revolució Industrial era un segle enrere. Hi ha grans historiadors que han treballat molt bé aquesta etapa, la Rosa Serra sobretot, i em feia una certa, diguem-ne, pesada, és la paraula. Però de seguida vaig pensar que valia la pena perquè la Rosa Serra, la que em va, entre cometes, enredar amb aquest projecte de l'Alt Llobregat, em va dir: tu sempre has fet dones i guerra civil, amb el Pau Crosta i Molla, dones i exili, amb la maternitat d'Elna, i ara voldríem que fessis dones i colònies tèxtils. Perquè realment era així. Vam estar comentant mentre dinàvem i va dir: vine cap aquí dalt i enamora't del paisatge. Mira't aquest riu, perquè el riu va ser la base de tot. Penseu, em deia ella, que a l'Alt Llobregat hi ha 16 colònies amb un tram de 20 quilòmetres de riu. És un riu que li diuen que és el riu més treballador del món perquè s'aprofita fins a la darrera gota d'aquest riu, igual que el nostre temps. Va ser d'aquesta manera que em vaig començar a animar a engrescar aquest projecte que m'oferien i també perquè em va acabar de convèncer el fet que vaig començar a buscar en els arxius i vaig veure de seguida que en els arxius sortia sempre el nom dels amos. Parlem dels amos, una paraula que per mi és una mica pejorativa perquè com molt, per mi l'amo d'un gos, l'amo amb una colònia era Déu. Parlem dels amos, parlem dels directors, parlem dels encarregats, que ja en diu majordoms, parlem del capellà fins i tot, però mai sortia el nom de cap dona, mai. Per què? Perquè la dona era invisible, era aquesta història encara més. I a més eren dones que no tenien cap mena de responsabilitat, però en canvi tenien tota la força
perquè elles eren el 80% de producció de mà d'obra d'aquelles colònies. Això va començar a moure cada cop més per entrar en aquest projecte, perquè si no les dones són silenciades, injustament oblidades. I va ser com vaig començar a entrar en aquelles colònies. Gairebé un treball més antropològic i històric, perquè el que a mi m'agrada fer, a banda de mirar els arxius, perquè t'has de situar correctament en el context històric, és parlar amb la gent, escoltar. I de seguida em vaig endinsar en aquell món de les dones del Llobregat, que si fan o fan, vosaltres podríeu dir més o menys el mateix. Em vaig adonar de seguida que eren sordes com una tàpia. Per què? Perquè no sentien res, perquè durant molts anys havien estat amb aquells sorolatoris, que això havia fet que aquelles dones realment tenien la vida molt malmesa. I m'explicaven tot i així que les seves llargues jornades, 12 i 14 hores, des de ben menudes fins que es van jubilar, aguantaven aquells sorolatoris. Jo vaig dir, i deien, no podíem parlar perquè no ens sentíem. Jo vaig dir, ui, una dona 2 hores callada ho veig difícil. I em van dir, oh, que parlàvem amb signes. Ah, sí? Sí, signes, em deien, avui que has menjat, avui collit, demà pollastre, vaig que ve l'amo, demà ve l'inspector, i així ens anàvem explicant les històries. Fins i tot explicàvem pel·lícules, sí, pel·lícules, carai. Després també m'explicaven, per exemple, que el primer dia d'anar a treballar s'havien de tallar les trenes. Aquí em va recordar molt aquell famós poema del Miquel Martipol, el nom de les trenes, us recordeu? I en aquell moment m'explicaven com aquell dia que tallaven les trenes era gairebé com una mena de ritual. T'havies de tallar les trenes i deien, ens tallaven aquelles trenes i ens queien uns llagrimols altes avall, perquè després aquelles trenes ens feien aquella permanent de vida, amb aquells rinxos tan apretats, que quan et miraves al mirall ja no ets una nena, ja havies canviat. Això m'anaven explicant. També em deien que es passaven 12 i 14 hores amb aquells telers que havies d'anar al seu ritme, perquè els telers no podien parar. I a vegades si feia un nus, una barba o un lloc, com diuen allà, anaven intentant no sé què nus i es portaven tots els fils. I llavors allò sí que era un bon problema perquè aquell teler quedava aturat unes quantes hores. I això volia dir que els calés baixaven, arribaven enfadades a casa seva i em deien sempre avui se'ns han patat tots els fils, avui hem fet un matrimoni. Jo vaig dir, un matrimoni? I em va dir, sí, quan es pataven tots els fils em deien un matrimoni. Dic, per què? Dic, perquè era un desastre. Vaig pensar que era bona aquesta. I així, a mica ens van començar a explicar com era el seu dia a dia. Us he de confessar que quan vaig començar a veure les amigues, a mi em va semblar que les colònies seria una presó. Vosaltres heu treballat aquí a fàbriques, però estàveu dins un poble. Una colònia és substancialment diferent, perquè són molt dependents de l'amo, és un lloc tancat. Alguns historiadors diuen que les colònies és el feudalisme posat a les fàbriques. Per tant, una colònia és molt tancat. Perquè l'amo, després d'una sèrie d'episodis i etapes, per exemple, va posar aquell paternalisme. L'amo és bo, l'amo et cuida, amb l'amo no caldrà que pensis, l'amo pensa per tu, sempre tindràs assegurat un pla prenatal, un sostre assegurat i feina per tota la vida. No tindràs cap problema, això sí, no cal que pensis, és sindicat, camió. Això no són les colònies. I a mi tot allò em semblava que hi havia una clausura. Jo que tinc un punt rebel, que em diguessin que no podia pensar, em costava. Però les dones sempre parlaven bé de les colònies, i això sempre em xocava molt. Em deien sempre, oh sí, però és que allà, qui treballava en una colònia, és com si t'hagués tocat la rifa, nena, em deien. És que no tothom que volia treballar en una colònia. Allà teníem de tot, teníem la casa, i venien del camp, venien de pagès. I saps què vol dir? Arribava una caseta d'aquelles que et posava l'amo, i que apretaves un botó i sortia llum, obries una gent i sortia aigua. Això que ja no passava, diuen sempre. I és aleshores quan entens que realment aquelles dones allà eren felices. I jo els deia, sí, teníeu casa, teníeu el menjar calent, teníeu la feina assegurada, teníeu de tot. Veig la llibertat. I em van dir, oh, la llibertat és una quimera. Qui és ric, i qui és pobre, aquí sempre. Jo sempre els preguntava, i què heu de fer les dones per fer la revolució? I em van dir que els nostres fills passin gana. Però allà, en aquelles fàbriques, no passaven gana.
Sí, l'amo era l'amo. Els encarregats a vegades els havies de vigilar. Però això ho controlàvem nosaltres. Com? Doncs a vegades venien aquestes noies que eren filles de pagès, que pobretes eren vulnerables, perquè hi havia algun encarregat molt peridot, em deien. I què passava? Doncs sempre se n'aprofitaven. Si estaves casada no passava res perquè estaves blindada, perquè si algú s'atrevia a apropar-se, venia el marit o el germà i ja se n'encarregaven de dir que al tanto. Però si venien aquelles noies de pagès que no es cuidaven, eren molt vulnerables. I què fèiem nosaltres? Sempre posàvem en el compte de nit, sobretot, una veterana i aquella noia jove. Perquè la veterana que s'acostava doncs, qualsevol d'aquells bondegassos, allà s'hi posava. I aquella noia estava protegida. Carai, diguem-ne que els teníeu a ratlla, en els homes? No creguis, no sempre va ser així, ens en deien. Però hi riuen. A vegades el que ens passava que venia un noiet, pobret, doncs, del despatx a buscar les fulles de producció i li fèiem una mica de por, perquè li dèiem, entra, que et farem un home. I esclar, aquell pobre nen un home de bon. Per tant, tampoc eren tan febres com et penses, en diuen sempre. Però sí que és veritat, els dones van tenir un 40% menys de sou que els homes, senzillament perquè no estaven qualificades tècnicament, però eren la força d'aquella producció. Si nosaltres fallava la producció. I l'amo no volia això, perquè l'amo sempre deia soroll de talers, soroll de diners. I això feia doncs com realment aquelles dones treballaven, a prou fet, ja ho sabeu, treballaven en aquelles fàbriques. Va ser així doncs com realment aquelles dones em van ensenyar també un esperit de solidaritat de gènere impressionant. No només controlaven aquells bordegassos que deien que s'apropaven a les noies joves vulnerables, sinó que també moltes vegades sortia una d'aquelles dones mitja hora abans de la fàbrica i s'anava corrents casa per casa, sabeu què feia? Posava la llana al foc, perquè quan sortissin les altres diguessin al caldo mitger. Això és solidaritat, diguem-ne, quotidiana. Però en canvi també hi havia solidaritats de gènere molt més importants. Per exemple, després de la Guerra Civil m'explicaven doncs, com realment l'amo a vegades venjatiu, perquè durant la Guerra Civil Espanyola l'havien perseguit els del comitè local de cada poble, doncs quan havia tornat l'amo als vencedors havia fet unes llistes negres que volia dir que castigaven algunes dones que no poguessin treballar en les fàbriques. Moltes vegades el país d'aquelles dones estaven en la retirada cap a França i elles havien d'anar aquí, a la colònia, amb les criatures i amb la gent gran. Havien de treballar a la força, però l'amo no les deixava, perquè ja que no podia castigar el marit que havia marxat, aquestes les passaria magres. Doncs què feien aquelles dones? Em van explicar que treballaven unes hores extres cada dia per a aquella dona i la seva família i que al final de la setmana, el dissabte a la tarda, posaven una gorra enmig de la sala dels calés i allà cada dona posava els diners que havia treballat de més per a aquella dona. Això se'n diu viure de dona, però en el Llobregat, aquesta paraula, aquesta frase que podria semblar pejorativa, vol dir la màxima solidaritat entre gènere. Això passava a les colònies. Malgrat tot, sempre vaig trobar a faltar algunes d'aquelles dones que aixequessin una mica el cap, que protestessin una mica, sempre pragmàtiques les dones, deien per què avui havíem de protestar? Si protestaven encara seria pitjor? No, allà no faltava de res. I era sempre complicat seguir el fil d'aquestes dones, perquè a mi em va semblar que tot plegat, potser els temps han canviat, potser ens ho veiem d'una altra manera, potser el jovent d'ara no tindria cosa de treballar en una fàbrica, què creieu vosaltres? Seria complicat, oi? I sobretot perquè l'amo manava, i manava molt. És d'aquesta manera doncs, com realment vaig començar a parlar amb aquestes dones. I perquè veieu que vaig ampliar la base de la recerca, perquè volia saber exactament no només la de la fàbrica, sinó també, per què no, la dona d'un amo. La dona de l'amo també podia ser una dona important, una colònia, perquè potser sí que tenia un estatus i que només tenia diners, però sovint potser devia imaginar que les noies que sortien de la fàbrica cantant i rient doncs celebrant el dijous gras, ja ho sabeu, i la pobra dona allà amb el seu marit que s'ho havien dit tot. I vaig pensar, vés a buscar la dona de l'amo, aviam què passa. Vaig poder aconseguir un nom d'una dona dels amos de la família Viladomiu. La família Viladomiu és curiós perquè són molts germans, de fet, tots els amos sempre són unes famílies molt nombroses. Podíem parlar dels Viladomiu, Viladomar, podíem parlar dels Vidal també,
Però aquesta senyora, la Viladomiu, era la viuda d'un tercer fill, Viladomiu. I la vaig anar a veure a Barcelona i me'n recordo que quan em va obrir la porta em va dir: vostè exactament què vol? I vaig dir: miri, estic fent un llibre sobre colònies tèxtils des de la visió femenina i m'agradaria poder parlar amb vostè, perquè he fet dona i guerra civil, he fet dona i exili, i ara volia fer dones i colònies tèxtils. I em va dir: entri, perquè ha vingut a la casa perfecta. Vaig pensar: ai, què passarà? Vaig entrar i em va dir: jo em vaig casar amb el tercer fill de Viladomiu i qui tallava el bacallà era el meu cunyat, el gran. Però el meu home em va dir: no et preocupis, tindrem un nen de seguida i a la que tingui edat el posarem en els espais del carrer Cas, que allà controlarem les decisions de la família. I sí, doncs hi vam posar de seguida i vaig tenir de seguida el primer fill, una nena, malament. M'hi vaig tornar a posar i al cap de poc temps vaig tornar a quedar embarassada, una altra nena, carai. Vam tornar a començar de nou i el tercer, una altra nena. El meu home estava una mica nerviós perquè vaig dir: no passa res, continuem. El quart va ser una nena, el cinquè va ser una nena i el sisè va ser una nena. El meu home ja hagués plegat, jo li vaig dir: continuem. El setè va ser una nena, el vuitè va ser una nena i el novè va ser una nena. Diu, i a cada poc temps el meu home es va morir. Es va morir d'això? Diu, no, dona, no, es va morir perquè s'havia de morir. Diu, però només et vull dir una cosa, em va dir. Sí, rieu, que també vaig anar a casa, portava la boca oberta de les hores que ella parlava. I em va dir una cosa molt important. Em va dir: només perquè ho entenguis, vaig tenir 9 filles, totes molt intel·ligents, totes en carrera, i no vaig poder col·locar cap de les meves 9 filles en cap de lloc de poder de la colònia Viladomiu. O sigui, que si ets dona, tant si ets la filla d'un obrer com si ets la filla de l'home, tens mala peça al talent, com podríem dir. Això em va servir de molt per entendre com és aquell món de dones, com és aquell món de dones, perquè encara ho som. Encara estem en aquesta bretxa salarial, encara estem en aquest sostre de vidre. Però potser al final, i no em vull allargar massa, deixeu-me que us expliqui el cas particular de 3 dones que a mi em van diguem-ne, fer entendre la importància de les dones a les fàbriques, a les colònies, en aquell món del tèxtil. La primera d'elles, si es podria dir, doncs, Teresa, Rita o Maria, és igual. Em va demanar un pseudònim pel llibre perquè havia patit una violació entre talers quan era joveneta i tenia por de donar el seu nom, si de cas encara quedava un familiar viu, allò que diem, tot se sap. Però ella em va explicar, quan va acabar d'explicar la seva violació entre talers, semblava com si digués un tap, perquè va començar a parlar i a parlar, i ella va explicar tan bé com li van tallar les nenes, tan bé, que ella no la podia veure. Quan va acabar la seva explicació em va dir: obre aquell calaix. Ell vivia en una residència a Navàs. I em va dir: obre aquell calaix. Vaig obrir el calaix i dintre hi havia una caixa allargada i em va dir: obre-la. Sabeu què hi havia dintre? La trena. Quantes d'aquí guardeu trenes? Molta gent guarda les trenes de quan eren petites. La Teresa estava sola, molt sola, perquè quan hi anava a la residència, doncs la infermera li posava un pulsint de colònia a les galtes i li deia: que avui estaràs content, que vinc molt assumpte a veure't. I parlava i parlava. Quan jo havia de marxar m'agafava la mà i em deia sempre: no marxis encara. I així vam estar gairebé 6 o 7 mesos. Jo anava escrivint el llibre i ella anava dient: però tu creus que el que jo t'expliqui els agradarà a la gent? I tant, perquè tu ets història viscuda, ets història quotidiana. Hi ha moltes dones que se sentiran totalment identificades. Però un dia em va trucar la infermera i em va dir: Assumpta, t'he de donar una mala notícia. La Teresa ha mort aquesta nit. I t'he trucat, dic, perquè jo m'estic fent neteja de la seva habitació i aquí hi ha la capsa de les trenes i no sé què li he de donar a la trena. I em va dir: vens? Vinc. El dia que vaig anar-hi era el dia que feien el seu funeral. Res, amb una petita cabina, amb una habitació gran de la residència. Vaig entrar primer a l'habitació d'ella i no sé si heu estat mai en una residència quan algú s'ha mort, però realment és trist, molt trist. Hi havia només el matalàs, allà sobre hi havia un parell de capses de sabates, en el qual hi havia unes sabatines, un piso, un parell de llibres i la trena. Em vaig endur la trena de seguida i vaig treure el cap a la petita capella pensant que hi hauria allà sota la residència. Doncs no, només hi havia la infermera. La infermera no. Em va fer entrar, jo amb la capsa de les trenes,
i li vaig dir què ha passat, i em va dir queda't, la Teresa estava molt sola, i ningú mereix morir sol. Em vaig quedar allà mentre la capellana va fer les seves explicacions, vaig pensar que encara no li havia pogut donar les gràcies a la Teresa, perquè el llibre estava a punt de sortir. De fet, ja l'havia acabat, estava en revisió, correcció d'estil, i encara no li havia pogut donar les gràcies. Però en aquell moment em vaig recordar d'aquell poema tan maco del Miquel Martí Pol, la Leonor de les Tenes, ho recordeu? La Leonor tenia 14 anys i 3 hores quan va posar-se a treballar. Encara feia trenes i deia sí senyor i bones tardes. La Leonor tothom se l'estimava, era dolça i tendra i cantava mentre es feia córrer l'escombra en aquella fàbrica. Però al cap de poc la Leonor no li havia pas sabut dir d'on li venien aquelles ganes de plorar i aquella irresistible sensació de solitud. Les dones deien que això per què passava es curava casant-se i tenint criatures. La Leonor, doncs, fent cas d'aquelles dones, es va casar, va tenir fills, i el gran, que era una noia, encara tenia 14 anys i 3 hores quan va posar-se a treballar. Duia trenes i deia sí senyor i bones tardes. Això era la Leonor de les Tenes. I mentre estàvem allà escoltant el sermó vaig escriure ràpidament en un paper aquell poema del Miquel Martí Pol i li vaig deixar damunt de la seva caixa. En aquell moment estava lligant el Llobregat i el té amb la memòria d'aquesta dona i de tantes dones tan joves que sabien de tallar les trenes. La segona dona que em va impressionar va ser la Maria. La Maria Macià de Viladomiu Nou. La Maria Viladomiu Vell, perdó. La Maria Macià tenia caràcter, que dic, mal caràcter, perquè me'n recordo que quan la vaig conèixer li vaig dir Maria, quan ets? I em va dir, tu vines a fer-ne. I em va dir, si vols, et dic l'any que vaig néixer, i tu fes la resta. Vaig pensar, mira, estaria bé. I ella sempre parlava, i era una dona que s'estimava les colònies, era idolatrava-la, el senyor Viladomiu. Penseu que quan el senyor Viladomiu anava a la fàbrica, doncs ell s'aixecava una hora abans a les 5 del matí i anava a la fàbrica, sabeu què feia? Treia brillo als calés, perquè volia que quan vingués el senyor Viladomiu es sentés orgullós de les seves treballadores. Però què va passar? Va haver un moment en què va arribar a venir al final de l'etapa de la fàbrica, van començar a venir homes allà treballant amb nosaltres, teixidors, i cobraven més que nosaltres. I quan tenien, no sé, un moment s'anaven a fumar el cigarret allà fora, i nosaltres no teníem moments els que fèiem. Anàvem a buscar les escritures, feia veure els conills, i aquells allà fumant un cigarret, i cobraven el mateix que nosaltres. I em vaig dir, i tu que parlaves tant, et queixaves? I em va dir, i tu, no fas el mateix ara que et queixes, quan els meus cobren més que tu fent el mateix? I dic, no, doncs ja està, va dir, calla, vaig pensar, tu sí. La Maria era d'aquestes, però el tram molt fort va ser quan van tancar la fàbrica. Això no s'ho esperava, perquè va dir, no havíem quedat que no havíem de pensar, no havíem quedat que no havíem de patir mai, aquell contracte social que havíem quedat sempre implícit, que l'amo sempre es cuidaria, que l'amo sempre, doncs, mai tancaria, i ara què passa? Estàvem a l'embada del senyor Viladomiu, havien d'anar a la fàbrica d'un dia per l'altre i ells no se n'havien assabentat. I per primera vegada entren en aquella colònia els de comissions obreres. I esclar, suposo que devien al·lucinar, perquè aquella pleitesia que tenia sempre l'amo amb els seus treballadors, allò li havia xocat molt. Però vam veure que la Maria cridava molt i li van dir, calla, que aquesta és de la casa. I li van dir, mira, vols formar part del comitè d'empresa? És que hem d'anar a pactar els finiquitos amb el senyor Viladomiu. I tant que vindré, i tant que vindré. El senyor Viladomiu ja m'escoltarà ja. Però què va passar? Que la Maria va entrar amb les comissions obreres a la reunió amb el senyor Viladomiu. Que el senyor Viladomiu la va trobar només amb una frase. Se la va mirar i va dir, Maria, tu també? Amb aquest parell també la va trobar. Perquè va sortir plorant d'aquella reunió, dient que mai feia res contra l'amo. Mai. Els de comissions obreres no van entendre, però jo sí. Eren anys i anys i anys de pleitesia. Sí senyor, bones tardes. La Maria es trobava malament que la vaig anar a veure. Tenia el cap espès i els capes se l'inflaven i vaig dir, Maria, hagués anat del mitjà. No m'agrada aquest cap tan inflat. Deia que tenia molt espès. Doncs al cap d'una setmana va trucar el seu home i em va dir que s'havia mort de ictus. El dia que ja estava a l'impremta, faltaven només 15 dies per sortir i ja hi havia dues que no l'havien pogut veure la importància de la paraula escrita. I la tercera dona per acabar, que es volia compartir amb vosaltres, és la Pilar. La Pilar la vaig conèixer amb
en una trobada de Perpinyà, ell era la colònia d'altres guerres, era l'exili, i quan va saber que tenia llibres sobre colònies em va dir: vull sortir, soc de la colònia de Cal Rosal. El meu pare era un miner d'allà, de Fígols. Va morir amb les vagues de miners de Fígols i a mi em va portar de ser cap a la colònia de Cal Rosal. Era nena, ella explica molt bé el treball infantil d'aquelles fàbriques. Però va arribar a Cal Rosal i el Rosal que era un home així, una miqueta més gran, va dir: filla d'un miner, vaguista, creueta, per ser de cas. La Pilar, doncs, era una nana que no sabia enfilar les caixes buides de vines per poder carregar el revòlver d'aquests talers. La mateixa caixa buida de vines que s'amagava com a inspector perquè no tenia l'edat i que l'encarregat després li deia: aquesta que està aquí amagada no te la penso pagar perquè no has treballat. Ella es queixava d'aquest treball infantil. Però la Pilar, doncs, era alegre i tots l'estimava. Però va arribar l'edat d'enamorar-se i va i s'enamora d'un que és un llibertari de Berga, d'aquests que diuen per la revolució, per la república. Malament. L'amo de Cal Rosal va posar una segona creueta. Què va passar? Va venir la guerra, sí, i el seu primer va començar a empaitar l'amo de Cal Rosal. Van haver de sortir corrents. I ella va intentar fer alguna cosa, va intentar col·lectivitzar aquella fàbrica, però què va? La guerra ho arrossega tot. Hi havia les parades, hi havia la primera i finalment l'amo va tornar amb els vencedors, ho sabeu. El seu primer se'n va anar, va passar de llarg i se'n va anar cap a la frontera, va passar a l'exili. Era dels de la retirada. Ell es va quedar a la fàbrica, però l'amo de Cal Rosal tenia memòria i la Pilar tenia masses creuetes i la va fer fora d'una manera taxativa. Ella va marxar, se'n va anar cap a França, allà la va esperar el seu promès i allà s'hi va quedar. De fet, ja la vaig conèixer a França, encara viu a França. Va ser aleshores que vaig preguntar: i des de l'any 1939 no has tornat mai a Cal Rosal? I em va dir: no, no t'hauria de tornar-hi. I em va dir: sí, que m'hauria de tornar-hi. Diu: però és perillós. Diu: per què? Diu: perquè m'entenguis, ho sabràs més en l'edat. La vida és com un riu. Quan ets jove el riu baixa ràpid, fa salts. A mesura que vas posant anys, el riu s'eixample i es tranquil·litza. I al final de la vida el riu va al mar amb les persones. Jo estic en aquest tram final, em va dir. I tornar a Cal Rosal seria tornar als ràpids. Això és perillós. Li vaig dir que més o menys m'entenia, però si sobrepensava que m'ho digués. I al cap d'un mes i mig o dos em truca i em diu: he d'anar a Barcelona per un tema d'una herència. I saps què he pensat? Doncs que quan estigui a Barcelona em vens a buscar. I en lloc de tornar a la Júlia, passo per aquí, el meu fill baixarà de França i em esperarà cap a Puigcerdà o al túnel. I vaig dir: molt bé. I la vaig anar a buscar a Barcelona. I me'n recordo que el meu home va dir: no, si tu t'agrada embaratar, perquè és en el motor i ara te vas al món esperant els ràpids. I vaig dir: ja li he dit, què vols que faci? Mireu, vam pujar per la carretera, per la C16, els colonis queden allà sota, que a vegades queden molt difoses per la carretera, i mira, els bons, mira, allà hi ha el Prat, i mira, el Marçal, i mira, més amunt, mira Cal Rosal. I anava mirant, i quan va arribar a Cal Rosal em va dir: i la colònia? Digues que la colònia pràcticament ja hi és. I el tren? Aquell trenet fa temps que no va, Pilar. Ella anava així de ciutat, se'n va anar fins al convent. Un convent de monges que hi havia dormit tantes i tantes nits, en tants anys, que encara existeix aquest convent, perquè era un casal de cultura alternativa, es diu convent igual, però cada quilo. Però la porta deu ser la mateixa, no l'ha canviat, i ella es va quedar allà, amb les mans a la porta, i em va dir: ara sí que sé on. Estic al convent, que sí. Es va posar a volar en aquella porta. I quan es va girar em va dir: jo vaig marxar de Cal Rosal injustament, però amb el teu llibre he pogut tornar. Gràcies, em va dir. I quan tornàvem cap al cotxe em va dir: encara no entens, oi, perquè defensem les colònies? Dic: no. I em va dir: perquè les colònies són nosaltres. Sense nosaltres, aquelles colònies, aquelles fàbriques, aquell tèxtil de tot el país no hauria de tirar endavant. Nosaltres som la força motriu d'aquella etapa. Sense nosaltres, la revolució industrial a casa nostra no hauria existit. Digue-li fàbriques, digue-li colònies, digue-li el que siguis. I per això defensem aquest passat, perquè sense nosaltres aquest passat no hauria sigut impossible. Aquell dia vaig pensar que tenia tota la raó. I per això avui, en cap d'aquí, penso que hauria la pena, perquè sense nosaltres la història d'aquest poble hauria sigut d'una altra manera, però aquella empenta, aquella economia, aquell dia a dia, que potser per alguns era una cosa trista, quotidiana, sense massa mèrit, després amb el temps s'ha demostrat
que vosaltres heu impulsat l'economia d'aquest poble i sobretot les vivències, les amistats i aquesta mena de força que fa la dona sempre, perquè no en tingueu cap dubte, quan una dona fa una passa endavant, ho fa tota una societat. Moltes gràcies. Bon dia a totes. És un goig veure-us aquí i fer-vos aquest reconeixement. Aquest any, des de Som Dones, estem contentes que amb l'Ajuntament finalment us puguem reconèixer la vostra feina. Igual que en el seu dia, amb els tonis, ho vam fer amb les dones pageses. No sou només les que sou aquí. Vosaltres representeu totes les dones que a finals del segle XIX van compaginar les feines del camp amb una feina més segura i que pogués portar més estabilitat a l'economia familiar. Representeu a la mare, la iaia, la tieta, l'amiga, la germana, a totes les que ens han precedit, les que ja no hi són i a totes les que avui no han pogut acompanyar-nos. Des de sempre, les dones hem tingut com a activitat fonamental la dedicació a la llar i a la família. La societat tradicional ha maldat per tenir-nos relegades a l'àmbit domèstic i a tenir cura dels fills i de la gent gran. Com que l'ideal de dona era el d'esposa i mare abnegada, poques vegades s'ha volgut reconèixer que sovint la realitat era una altra. Moltes dones, per necessitat primer i més tard per la voluntat d'independència econòmica, hem treballat fora de casa. Així, quan encara ara els mitjans de comunicació parlen de la recent incorporació de la dona al mercat laboral, utilitzen un tòpic que contribueix a ignorar
la llarga història de les dones en el món del treball. El tèxtil és el sector que tradicionalment ha acollit més mà d'obra femenina. Malgrat tot i durant dècades, les dones han quedat relegades a les tasques més poc qualificades, seguint la trajectòria d'un treball que des de temps antics havia estat manual i domèstic. Ni tan sols la introducció dels telers mecànics a mitjans segle XIX va permetre que accedissin a tasques qualificades. Així doncs, concentrades en les feines del tèxtil, sistemàticament les dones cobraven menys que els homes i fins i tot les teixidores expertes continuaven discriminades. Les dones, sovint marginades, han tingut un pes important dins el teixit productiu del país i no es pot explicar la història industrial sense elles. En el fons, han estat una gran majoria invisible que calia reivindicar. Amb aquest reconeixement volem donar importància al passat tèxtil de Taradell i a la mà d'obra femenina sovint silenciada i que, no obstant, va tenir un paper cabdal en la industrialització del poble i de Catalunya. I ja per acabar us convido a veure el passat tèxtil de la comarca amb l'exposició que us oferim des de Som Dones, xinxes, pusses i fabricantes, les treballadores del tèxtil al Ter, cedida pel Museu Industrial del Ter de Manlleu, i que ara, amb B. Casas Trabal, com a tècnic del Museu del Ter, ens explicarà tot seguit. Moltes gràcies. avisa tots els veïns que vagin a insultar diàries a les dones que van treballar a la fàbrica,
la gent que vagi això a insultar-les, els posarà una multa així, però que hi ha aquesta actitud de rebel·lia contra les dones que van a la fàbrica perquè el seu lloc, com també ja hem dit, el seu lloc és a casa. I sortir de casa per anar a la fàbrica això és anar contra la natura, com que estaria entès, i per tant hi ha una reacció. Tot i així, ell és blanc, ell espera el seu món, i tenia un grup de titular l'exposició només amb aquests malnoms, però sí que el que volia era, sobretot, que darrere hi haguessin aquestes històries que segur des de partir d'avui i durant tot l'any segur que cada dia recuperarem moltes històries de les que han de ser les protagonistes. Jo no m'ha agradat més, només donar a agrair a l'Ajuntament, al col·lectiu Som Dones, aquest acte i que disfruteu molt durant aquest any perquè ho teniu molt merescut. Moltes gràcies. Cosa que dedicaré a ells imatges. Potser alguns de vosaltres apareixereu en aquestes imatges. Són imatges que han fet possible des de l'Arxiu Fotogràfic de Taradell, que fa una feina, com sabeu, molt important, i també la biblioteca. Una biblioteca que tenim l'honor que justament sigui una fàbrica tèxtil, com moltes de les que avui sou aquí heu treballat. Doncs ens han preparat un vídeo amb imatges antigues del món tèxtil aquí al nostre poble, amb la dona evidentment com a protagonista. Ens animem a veure si... Vinga, som-hi! Som, serem i viurem com
Quants records que ara podem reviure, no, aquestes fotografies? Segur que ara esteu pensant, com m'agradaria poder-les tornar a veure a poc a poc. Segur que hi haurà oportunitat, no patiu. Demano un altre fort aplaudiment per l'arxiu fotogràfic i la biblioteca per aquestes coses. I evidentment aquest aplaudiment es fa estès a tots vosaltres que heu portat les fotografies o les fotos. Estaven guapíssimes. Guapíssimes. De veritat, molt guapes. Doncs ara, si us sembla bé, és el moment que pugi a l'escenari l'alcaldessa de Taradell, la Mercè Cabanes, una persona que ha estat al davant també de l'organització d'aquest acte, junt amb la regidora, amb la Núria, que ja ha parlat abans, i amb totes les persones que l'han fet possible. Endavant, un aplaudiment per l'alcaldessa de Taradell. Gràcies a totes i a tots. Sempre dic que això de tancar els actes és difícil perquè hem d'intentar no repetir-nos i aportar alguna cosa nova i arrodonir el tancament. A veure, gràcies a l'alcaldessa de Cel, Mariana, gràcies president de l'entitat municipal descentralitzada de Balenyà per acompanyar-nos, gràcies president o representant de Son Dones, Maria, representant del Museu del Ter, Pere, i a totes les regidores i regidors que sou aquí i sobretot a totes aquelles persones que heu fet possible aquest acte de reconeixement. Les regidores de Cultura que van recuperar aquesta caixa gran Costa i Font tan excel·lentment restaurada, els tècnics que han preparat tot aquest muntatge, l'arxiu, la biblioteca, o sigui, gràcies a tot que ha fet possible aquest acte d'homenatge. I gràcies a totes vosaltres per respondre a la convocatòria. No les teníem totes perquè no sabíem si realment tindríeu ganes de fer aquest retrobament, però ens semblava que calia fer-ho. I moltíssimes gràcies a l'Assumpta Montellà, sempre tan excel·lent en la seva difusió de la història quotidiana, la difusió de la història d'aquelles que no hem estat escoltades al llarg de la història. La història, com bé sabeu, l'han fet majoritàriament els homes i les dones sempre hem estat lluíssimes quan hem tingut un paper capital per seguir el camí de la vida. O sigui, és tan excel·lent l'assumpte que ens quedaríem hores i hores escoltant, segur. I gràcies a l'Isabel per haver acceptat presentar aquest acte. El marit ja no és el Canal Taronja, no, l'Isabel l'hem convidat per presentar aquest acte perquè és una periodista de Taradell, perquè ha viscut el món tèxtil des de casa seva amb el pare i la mare i perquè és una representant d'aquestes dones de segona generació que s'han fet a si mateixes. Què volíem fer? Volíem recordar l'esforç i la dedicació d'aquells centenars de dones que van treballar a les fàbriques. Per d'on va sortir una mica aquest reconeixement? La Maria ha dit, ja ho teníem pensat a fer temps, podíem posar la fila a l'agulla. I a vegades les idees no són pròpies. En aquest cas va sorgir de l'entrevista publicada al diari Punt Avui, el novembre passat, amb l'escriptor Rafael Nadal, que presentava la seva darrera obra de la trilogia que segur que moltes heu llegit, allò de quan eren feliços, quan bevien xampany, i ara el llibre que ha dedicat a la seva nombrosa família i sobretot a la seva mare, que ha perdut el do de la paraula perquè està patint una Alzheimer. Quan en Rafael Nadal, el periodista, li demanava per la vàlua de la seva mare, ell responia així. Sí, era una dona molt valuosa, però això val per a qualsevol dona catalana de la postguerra. La dona més senzilla, de pagès, de poble, de la dècada de 1940, és la que va posar en marxa el país després de la guerra. Ja durant la guerra s'havia fet càrrec del bestiar, dels camps, de les fàbriques, dels fills, però després va fer-se càrrec d'aixecar el país. I per això es mereixen un gran homenatge per part de tot el nostre país, que encara no hem fet. Totes tenien un component intel·lectual, fins i tot les que no sabien llegir ni escriure. Tenien més devoció pel mestre que pel capellà. Intuïen que a través de l'educació podria arribar a la llibertat. Això és el que deia Rafael Nadal i penso que podria ser aplicable a moltes de nosaltres. Ell també insistia que he volgut mostrar aquest caràcter de lluita, fins i tot de rebel·lia, en què aquelles dones aconseguien que el col·lectiu familiar se'n sortís dels mals passos. Arran d'aquesta entrevista vaig proposar a la regidoria d'Igualtat i de Cultura que potser seria una bona forma de reconèixer públicament la gran tasca d'aquestes dones que esteu aquí representant a tot el col·lectiu. I que he organitzat un acte d'homenatge seguint
durant un any treballant per fer visible allò que ja no és. Com sempre, i ara que les xarxes és més fàcil difondre ignomínies, hi va haver qui ho va qüestionar. I per què no els homes? Per què no feu un homenatge als homes? Doncs per moltes raons. La primera, perquè ells el van tenir sempre el reconeixement social, laboral i salarial. I ara calia reconèixer l'altra meitat més una de la humanitat. També era un poble de fàbriques tèxtils, no us ho cal recordar, teníem com a mínim 5, després teníem la fàbrica que feia les màquines, i que després va exportar arreu del món on ara estan fabricant el tèxtil que vam deixar de fer nosaltres. Can Costefont, com sabeu, que va tancar les portes el d'abril de 1991 i que hi havien arribat a treballar 130 persones en aquestes mateixes cavalcades. Hi havia el comercial Cercs, el Vapor, el Serra Valent, el Iglesias, que no podem deixar tampoc, i Can Canal i el Tonell. O sigui que teníem com a mínim 5 fàbriques en una època que també tenia 3.000 i pocs més habitants. O sigui que Déu-n'hi-do. Per això també cridàvem les dones de pobles del costat a venir. No hi havia tant camins, com dèiem, per casa, sinó que eren autobusos, perquè això era en els anys 60, 70, sobretot. La dona, com ha recordat bé la Maria, havia treballat sempre, és evident. El canvi a casa havia col·laborat a mantenir l'economia estable de l'antic règim. Les filadores i teixidores havien dedicat jornades senceres al treball poc remunerat, però era un treball casolà, fins que la mà d'obra femenina més barata va entrar en competència amb la masculina mitjana del segle XIX, com ens recordava, en entrar les màquines automàtiques. Això encara no va passar tarder, perquè tarder la industrialització va començar a la dècada dels anys 20 i ens va donar fins a la dècada dels 90 i l'ECO, que va acabar el 2000 i escaig, o sigui que bàsicament es va concentrar des de fa 100 anys i fins a finals del segle passat. El pas del primer de la segona revolució industrial va ser aquest, el d'entrar les màquines automàtiques. I les dones van incorporar-se arreu del país, com deia l'Assumpta Montellà, ens ha explicat prou bé, van incorporar-se al món laboral extern. A vegades els van dir esquirols, perquè les dones eren més barates i van treure la feina als homes, per això hi havia aquesta lluita que també han esmentat ells entre els homes i les dones, perquè els hi prenien ser més fàcil portar les màquines automàtiques, els hi prenien la feina, diguem així, i els homes no ho entenien. La dona, però, anirà a treballar fora i seguirà com a mare o esposa, però mai com a protagonista, i això ho recull molt bé la Maria Aurelia Carmany al seu llibre La dona, toneta. Aquest fet de la bretxa salarial, el fet de la lluita per salaris semblants, el fet que se'ls reconegui la possibilitat de treballar. Aquí tenia unes dades, per exemple, del reglament del cotó de l'1 de febrer del 1962 i els filadors guanyaven 40 pessetes al dia, les dones guanyaven 28. Els talladors de panes guanyaven 37 pessetes, les dones 30 al dia. Els contramestres de repàs 322 pessetes, les dones 262. És una evidència d'aquesta bretxa tan bestial que hi havia. Bé, deixem els estudiosos i tornem a Taradell. La feina de la fàbrica podia implicar sortir de la llar sense deixar-ne de fer prou les feines, a més de cuidar tota la família i l'aviram i l'hort, com ho comentava. Anar a la fàbrica, però, era tenir una mínima independència econòmica i, malgrat les enveges i odis que a vegades incitaven, sobretot els que hi manaven, hi podia haver el que ara anomenem sororitat, companyonia entre les dones, solidaritat feminista, que també ha esmentat els meus predecessors parlant. Sororitat, un terme que ve de sort, de germana. Per exemple, aquelles que feien un torn ajudaven en la cria dels fills de les de l'altre, aquelles que anaven a la casa a posar, com ha esmentat, l'olla per fer el caldo i mentre els altres treballaven, etc. Em deia una amiga que també va feinejar a la fàbrica, que eren dones amb gran capacitat de treball, però que feien amb naturalitat, sense queixa. Les del torn del matí sortien a esmorzar i moltes anaven fins a casa també a preparar qualsevol cosa, a preparar el dinar, a fer... I veies que es menjaven l'entrepat tot caminant pel carrer mentre tornaven a baixar cap a la secció que els corresponia. Insisteixo que sou vosaltres els que heu aixecat aquest poble, aquest país, les que ara podeu llegir, perquè, com deia Rafael Nadal, teníeu clara la importància de la cultura, que ara podeu anar al teatre o als cursos per adults,
perquè no vau deixar la curiositat ni les ganes d'aprendre, que vist els talers i de les taules de les repassadores. Quan anava a escola vejava la vostra alegria, les cuites que teníeu a explicar-vos històries escoltades a la ràdio o viscudes al pati. Som conscients que treballàveu molt, que fèieu més hores extres que una llotja. Som conscients que el vostre salari desigual era imprescindible per aixecar les vostres llars, tot pel benestar dels vostres fills, de les vostres famílies. Us veiem, però, juntes, alegres, felices, plenes d'energia, omplint els carrers de Taradell. Uniformades amb aquestes blaves que dèiem, éreu les dones lliures que vau empènyer la nostra generació a créixer i esforçar-se per aconseguir un món més igualitari. Poc teníeu a veure amb les obreres de les grans ciutats fabrils. Vosaltres éreu les teixidores, les abraçadores, les oridores, les cuidadores del poble. Éreu aquella joveneta que va patir per acabar un difícil tapís que havia d'anar a un palau del règim franquista, però que se'n va sortir i li va quedar prou bé, perquè la feina ben feta era una gran satisfacció. Éreu les mares joves que feien el torn de matí per no deixar descarrilar la canalla a la tarda i ajudar-los amb els deures quan sortien de l'escola. Éreu les jovenetes de 15 anys que van bé, de 14 anys, amb l'honor de les trenes, que també ens ha recordat l'assumpte, que quan no vau voler estudiar la mare us va dir cap a la fàbrica i vau descobrir què era tenir diners de butxaca i que us adonàveu que calia caure-li als encarregats. Una d'aquestes noies de 15 anys que va arribar a fer quilòmetres de ganxet m'explicava que també jugava en la fàbrica i que quan la van enxampar el director ell li va contestar sobretot faci el que vulgui però no li digui el mare. Tancar aquests actes que li s'ha de repetir-los, espero no haver-me repetit gaire, però agraeixo molt totes les intervencions i totes les aportacions de totes vosaltres i haver volgut estar aquí compartint la vostra experiència, compartint la vostra història quotidiana. Gràcies per ser-hi, perquè així és una acció absolutament lloable. Jo penso que d'allò que no té forma, treure una forma és d'una vàlua impressionant. Us agraïm moltíssim això, que hàgiu volgut compartir la vostra història personal en aquest acte de reconeixement a les dones de la fàbrica. N'hi ha que hi voldrien ser i no poden, que són a la residència, com es deia l'Isabel, o que ja no hi són. I n'hi ha que volen oblidar aquesta etapa de la seva vida, tots s'hi val. Però l'important és que tinguem clar que el treball de la dona de la fàbrica ha sigut essencial per tenir el poble benestant que ara tenim. Gràcies. I, com dèiem, ara arriba un moment molt especial. Veieu que tenim dues taules, una a la dreta i una a l'esquerra, una al revés, d'acord? Doncs el que farem és demanar, sisplau, a la senyora alcaldessa que es posi al costat d'una d'aquestes taules i a la regidora, la Núria Nau, a l'altra, tant no fa una com l'altra, i anirem cridant a nosaltres una per una, començarem per les més grans i anirem fent fins a les més joves. Avui tenim dones aquí nascudes des de l'any 1927 i endavant, vull dir que unes quantes generacions. Doncs us anirem cridant de dues en dues, d'acord? I cada una es dirigeixi a una de les taules, si us sembla bé, si seieu en aquest cantó, aneu aquesta, i si seieu en aquest cantó, aneu aquí, o és igual, d'acord? Us anirem cridant i podeu anar a recollir un obsequi que és molt especial. Quan el veieu dieu, ostres, això ho reconec, d'acord? Doncs vinga, què us sembla si comencem? Mireu, la primera persona que cridem i la segona. La Carme Aguilar Albert i l'Agustina Rovira Masnou, nascudes l'any
Vila i la Mercè Senyer al mateix. Un aplaudiment per elles. Gràcies per haver vingut a les dues Mercès. Seguim. L'altra Mercè ha vingut? A veure, la Mercè Casasses Vila, la Mercè Senyer al mateix. És per aquí? Ara bé, molt bé. Un fort aplaudiment també per ella. Com veieu, porta bona companyia, l'Olga ben viu, que va amb la bicicleta, Molt bé. Aleshores també us demanaré que rebem un aplaudiment a la Rosa Molís Clavera i la Maria Àngels Villegas Socarrats, que encara ens passa el set. Gràcies a la Rosa i a la Maria Àngels per haver vingut avui. Com podeu veure, us estan fent imatges i fotografies que formaran part de tot aquest arxiu històric de Taradell, suposo, la Laia Vilapeix i el seu company també suposo de l'arxiu, oi? Estan enregistrant-hi costa, que està aquí a l'altra banda, perquè després puguem tenir records un dia com avui, Continuem. Us demano un fort aplaudiment també per la Maria Cantal Cal i la Maria Vilagener, que segur que estan també amb nosaltres. Estan acostant cap aquí a les taules. Vinga, continuem per elles. I demanem ara que vingui cap aquí la Maria Miralpeix Serra i la Carme Serra Clavera. Segur que estan aquí també amb nosaltres. Ja vam venir cap aquí, cada una una taula. Ara, es poden fer la fotografia juntes. Molt bé, doncs continuem. Ara les dues, segurament són més companys. Demanem la presència de la Isabel Bosch Serra, està per aquí amb nosaltres, espero que sí. Isabel Bosch Serra i la Maria Roma Rovira, un aplaudiment per elles. Isabel Bosch Serra i la Maria Roma Rovira que venen cap aquí i que es vagin preparant i vagin venint la Rosa Vigas Casanovas i la Carmela Cruzats Montó, que també són aquí amb nosaltres. La Rosa Vigas i la Carmela Cruzats. Ja venen cap aquí. Molt bé, doncs que vagin venint també cap aquí la Maria Creus Martí i la Maria Rosa Almatí Riera, sisplau.
aquí a venir, que es preparin també la Jacqueline, la Maria Bosch Serra i la Carme Coma Buixó. Vosaltres.
La Maria Barfull Pujol, Maria, estàs per aquí? Maria Barfull Pujol. I la Carme Ferrer Arnalí. I vosaltres. Maria Barfull Pujol i Carme Ferrer Arnalí. Sou per aquí? Sí, Sí? Espero que m'hagi sentit. Maria Barfull Pujol, Carme Ferrer Arnalí. Sí? Perfecte, continuem. Doncs ara és el torn de la Paquita Coll González i de la Montserrat Jordà Costa. Som aquí? Paquita Montserrat. Aquí ja la veig. La Montserrat, Paquita. Molt bé. Ja vam fer, ja. Una per banda. Si volen allà, una per cada banda si volen, o l'últim, però així ho desmuntem una mica. I que vagin venint la Rosa Terrats Codina. Rosa, aquí Rosa. Rosa Terrats Codina. I la Maria Rosa Soler Riera. Maria Rosa. Ja la veig venir. Molt bé, Maria Rosa. Molt bé, vagin venint també la Lourdes Vilardell Florença i l'Angelina Muns Clapés. Són per aquí? Sí? Sí? La Lourdes i l'Angelina. Si volen, allà ja ja, sí, una cada banda i així ens començarem una mica. Perfecte, i vagin venint l'Angelina Codina Costa. Angelina Codina Costa i la Nativitat Sobirana Güell. Nativitat. Molt bé. Cridem el següent cap a aquesta banda, així que fem més àgil. La Carme Solà Cunit. Carme, estàs per aquí? I la Dolors Creus Prats. Dolors Creus. Molt bé. Doncs molt bé, vagi venint també la Maria Tarté Nogués. Maria, estàs per aquí? I la Montserrat Vila Vigues. També està aquí amb nosaltres. La Maria Tarté Nogués i la Montserrat Vila Vigues. Molt bé, no donem per elles també. Vagi venint també aquí amb nosaltres la Roser Muns Clavés i l'Helena Arenas Ortega. Estan aquí. No donem per elles. Algunes de les persones que he dit són de Tarté, algunes són de Seva, de Sant Eugeni, d'altres de Santa Eulàlia. Molt bé, vagi venint també la Maria Àngels Font Vilardebó i la Júlia de la Rosa Martínez. Està impacient. No podem dir per elles dues. Maria Àngels i la Júlia, i que vagi venint la Dolors Animal Casasses. Dolors està aquí. I la Roser Claus Serra. La Dolors Animal Casasses i la Roser Claus Serra. No podem dir també per elles. Molt bé. Estan venint. En quedem una altra perquè aquesta s'espera aquí. La Mercè Mercadeix Content. Mercè, si està amable, la taula d'aquesta banda. Mercè Mercadeix Content. I la Neus Vilardell Florença. Aquí està aquí amb nosaltres avui. Molt bé. Mercè Mercadeix Content i la Neus Vilardell Florença.
Maria Carme Solà Vigues, que està aquí nosaltres, Maria Carme Solà Vigues, i la Mercè Montellers. Ara he vist Maria Carme Solà Vigues, Mercè Montellers. Aquí la tenim, molt bé, Mercè. Doncs que vagi venint també la Cecília Feixes. És per dir la Cecília? Ja, Cecília. I també la Concepció Gas Rovira. Esteu totes molt guapes, Molt bé, continuem. La Francesca Soler de Bosch i la Maria Madrina Espreu, també us rebem un fort aplaudiment. Molt bé, també demanem la presència aquí de la Carme Bassas Bosch. Les companyes de les mateixes fàbriques i amigues. I també demanem la presència de l'Antònia Victòria Prada. Antònia, estàs per aquí? Sí, vull dir el portal, és igual, Comptem. Ara la tenim aquí. Que vingui també, sisplau, la Manoli Martínez Sánchez. Manoli? Molt bé, i la Sílvia Barceló Guixà. La Sílvia. Aquí les cridarem a l'altra banda. A l'altra banda cridarem també a la Marina Vigues Casanovas, un fort aplaudiment per elles. I l'Antònia Pujols Freixes. Casanovas i l'Antònia Pujols Freixes. L'Antònia està per aquí? Sí, Molt bé. Qui més? La Remei Codina Capdevila. És per aquí? Remei Codina Capdevila. Està per aquí? Sí? I la Rosa Vigues Sagalés. La Remei Codina Capdevila. I la Rosa Vigues Sagalés. Molt bé, que avui va venir totes, Que vagi venint també la Mercè Vigues Sagalés, que deuen ser germanes, imagino, no? La Mercè Vigues Sagalés i l'Àngela Normany Tornes, o Tornés, no sé si ho dic bé, no m'agrada per elles. Es passen el mòbil, les dues germanes volen la foto, és evident. Molt bé, doncs el que hem dit també per aquí la Mercè Vigues Sagalés i l'Àngela Normany. Sí, Àngela? Sí, ha vingut? Sí? Val. Doncs ara vinguin aquí amb nosaltres la Trini Bosch Herrera. I la Lourdes Güell Mas. Una aplaudiment per elles també. Aquestes les nascudes l'any 56. Potser una guanyarès. Molt bé. Que vagi venint també la Carme Santigosa Oms. Carme Santigosa Oms. I l'Antònia Pujol Freixes. Una aplaudiment
Vinga, doncs també ens hauria d'acompanyar el Montè, l'Angelina Santigosa Oms, Angelina, i la Pilar Comerma Solascles, perdó. Angelina i Pilar, són per aquí? Sí? No pot venir també per a elles? L'altra persona organitzada també, la veiem ara per aquí, és la Carme Senyer Roma. Carme Senyer Roma, així com la Rosa Pol Casas. Carme Senyer Roma i Rosa Pol Casas. Són per aquí? Molt bé. Anem cridant, Anem cridant i nosaltres anem venint. Paquita, Porto, és per aquí, Paquita? Paquita, no? Ja la veig. I la Maria Dolors Izquierdo Roma. Va néixer ella, Maria Dolors. La quinta del 59. I ara tindrem la primera dels 60, Canvi de dècada. Mercè Senyor Roma, no podem venir per a tu? I per la Montserrat Roca Pujol, també nascuda dels 60. Si volen acostar-se, no podem venir per elles. Direm també, vagi venint, la Maria Àngels Pedrós Garrigues. Maria Àngels Pedrós Garrigues. Estàs per aquí, Maria Àngels? Sí? Perfecte? Maria Àngels. Oh, guapa. Molt bé. Quants records et poden venir, Maria Àngels? Ai, senyor. I la Dolors Estrada Ramírez. Estrada Ramírez? Molt bé. Que vagi venint també, ara una persona que ha vingut a gaire temps, que també tenim gent de gaire temps, la Teresa Senyer Senyer. Teresa. Teresa Senyer Senyer. I la Teresa? Sí? Molt bé, Teresa. I la Immaculada Sala Rovira. Immaculada Sala Rovira. Imma. I per últim, cridarem tot hem estat per l'última, perquè si és l'última, si no perquè és un jove, probablement, La Maria Àngels Seva, la tenim per aquí. Maria Àngels Seva. Ja va venir, ja. Doncs anem pintant les últimes roses i aquesta peça tan bonica que tot sempre que no aquesta peça. Molt bé. Hi ha unes persones que haurien de ser aquí, però no hi ha potser, són les següents, la Maria Pagès Mateu, la Carme Ramírez Pasqual, l'Anna Martí Casasses, la Dolors Reig Vilanova, la Teresa Solà Orra, la Maria Cellers Reig, la Lluïsa Martí Casademunt, la Maria Pujols Freixes, la Conxita Pudellol Costa, l'Encarna Senyer Basses, la Carme Pudellol Costa, també la Mercè del Peix Marvall, l'Helena Pons Garcia, l'Imma Sala Vives i la Mari Valdete. Podrien ser aquí, però hi ha un fer molts que s'han impedir, però no patiu, que segur que se'ls farà que va ser un obsequi, us demano així, un fort d'aplaudiment d'ells i per tots vosaltres. Molt bé. I posades a fer història, ara farem de veritat.
Sobretot, vigileu amb les coses de les cadires, les escales, i aquí sí que les mascaretes, perquè aquí estarem en grup. Hem dit les persones connectades, les que han rebut el seu obsequi, són aquí. Alerta, no diguis ningú, que si seu a l'escenari no es faci mal, Vale. Ara un moment de silenci, sisplau, un moment. No podem tirar la fotografia fins que els fotògrafs ens diguin que ja esteu ben posats, va? Laia mira el peix i què et costa? Fins que no el volíeu? Molt bé, anem a fer una cosa. Tots els que esteu amb els mòbils, ara tireu la fotografia, però després, sisplau, doneu els mòbils i deixeu que les persones que faran les fotos oficials les facin. Us deixem uns minuts els dels mòbils per tirar les fotos al grup. Va, vinga, endavant. Molt bé, ara passem els mòbils i deixem que la